Benvolguts amics i amigues, benvolguts socis i sòcies del Cercle, molt bona tarda i benvinguts a aquest acte tan especial per tots els que formem part del Cercle d'Economia. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en un dia tan i tan assenyalat per tots nosaltres. Aquest, com sabeu, és un acte especial en el que volem recordar i celebrar dues efemèrides molt importants en la vida del Cercle. D'una banda, volem recordar la conferència que Jaume Vicens Vives va fer al Cercle l'any 1958, ara fa 65 anys, sobre el capital d'indústria espanyol dels últims 100 anys, i que va marcar, com sabeu, un abans i un després en la nostra institució. D'altra banda, volem fer un reconeixement als socis que han mostrat una fidelitat de ferro, diria jo, al Cercle, i que porten més de 50 anys formant-ne part. Són 33 socis que els tenim avui aquí amb nosaltres i els que agraïm moltíssim que hagin acceptat la nostra invitació per ser avui aquí. Moltíssimes, moltíssimes gràcies. Com deia, aquest any en fa 65 de la mítica conferència que Jaume Vicens Vives va fer l'any 58, concretament el 16 d'octubre de l'any 1958 al Cercle, i que va ser una fita fundacional per la nostra institució. Era, per tant, un esdeveniment que mereixia ser recordat i celebrat, i per això ja a principis d'aquest any, del 2023, la Junta es va posar mans a l'obra per veure quina era la millor forma de celebrar-ho. La primera decisió que calia prendre era sobre el format. I he dit que aquí aquesta va ser una decisió fàcil. Es va decidir establir aquesta conferència, Jaume Vicens Vives, per tal de refermar d'una forma explícita la vinculació amb el Cercle del gran historiador català, Jaume Vicens Vives, una persona que va ser el gran modernitzador de la historiografia espanyola del segle XX i que jo crec que sobretot va ser una persona i un personatge d'una vitalitat i una creativitat desbordants. Per tant, sobre la decisió del format, com deia, apenas hi va haver-hi discussió. La segona decisió que calia prendre va precisar més temps. Es tractava de veure quin hauria de ser l'enfocament d'aquesta conferència. I el més senzill, segurament, hauria estat fer una mirada retrospectiva a l'obra de Jaume Vicens Vives i a la seva trajectòria, o potser fer-ne fins i tot una actualització. Però de seguida vam veure que la conferència Jaume Vicens Vives adquiria més sentit i, sobretot, més rellevància si miràvem cap endavant. En uns moments d'incertesa i de certa turbulència, com els que vivim, ens semblava interessant tractar d'alçar la mirada i posar les llums llargues. I d'aquí va sorgir la idea de convidar alguna figura de primer nivell del país perquè ens donés la seva visió sobre el futur i de com s'hi posicionava en aquest futur Catalunya. Volíem, per tant, que aquesta conferència mirés endavant i ens ajudés a entendre què és el que ens espera a mitjà i a llarg termini. Decidit, doncs, el format i l'enfocament, la decisió final sobre el ponent també va ser fàcil. Lluís Torné, tots el coneixeu, ens va semblar el candidat ideal. En Lluís és un físic eminent, director de l'ICFO, del qual en va ser el gran conceptualitzador i el seu director fins a l'actualitat, i que en molt poc temps ha aconseguit posicionar l'ICFO, l'Institut de Ciències Fotòniques, entre els millors del món en el seu àmbit. Ha donat la casualitat, a més, que la setmana passada l'Ajuntament de Barcelona va decidir otorgar-li la medalla d'or al mèrit científic, juntament amb Mercè Boada, la neuròloga, i amb Andreu Mascolell, tant que tots el coneixeu, il·lustre soci del Cercle i que avui està aquí amb tots nosaltres. En Lluís Torné, per tant, és el primer ponent d'aquesta conferència i per nosaltres és un honor i un privilegi que hagi acceptat la nostra invitació. I en Lluís el que farà serà explicar-nos com es veu el futur des de la ciència, des de la física i des de la ciència en general, i quin és el paper que Catalunya, un país petit però rellevant, hi pot jugar en aquest futur. Per tant, Lluís, és el teu torn. Moltíssimes gràcies.
Bon vespre a tothom. Jo, abans que res, volia agrair a la Junta Directiva del Cercle d'Economia que m'hagi concedit aquest honor tan immens d'inaugurar aquest cicle. És espectacular, em costa trobar les paraules que m'hagin triat per inaugurar un cicle de conferències amb una audiència com la que s'aplega avui aquí, on hi ha molts distingits membres de la societat catalana i espanyola, entre els quals em plau enfatitzar els membres, senyors i senyores, que fa més de 50 anys que són membres del Cercle, fins i tot algun dels seus fundadors, com el senyor Joan Mas Cantí. En fi, com poden imaginar, és un honor que no sé si em mereixo, però que accepto amb molta responsabilitat i amb molta alegria. Estic parlant davant de les persones que han construït, i de fet molts dels que encara estan construint, la societat amb la que vivim, el país amb el que vivim. Les persones que han fet possible que avui, en aquesta conferència, per encàrrec de la Junta Directiva del Cercle, jo pugui breument elaborar alguns reptes de potencial impacte global, coses que es volen fer a Catalunya i a Espanya, que volen ser primícies mundials. Això és una cosa que ens podem plantejar avui en dia. Per què ha passat el que ha passat? Perquè vivim en el lloc on vivim, perquè la gent, com els que aquí ens apleguen, ho han fet possible. Sense això, el que jo avui diré no tindria cap sentit i seria un somni poc realista. No ho és per als esforços i la visió de la gent que avui aquí m'acompanya. Voldria destacar també la visió de la Junta Directiva en triar un tema com el que s'ha triat, que és del futur del nostre país. Per commemorar una conferència tan icònica com la del doctor Jaume Vicenç Vives, fa 65 anys, naturalment jo ni arribo ni a la sola de les sabates del doctor Jaume Vicenç Vives. Això és evident. Ell va parlar del passat, de capitans i capitanes de la indústria fins a l'any 1958. A mi la Junta m'ha encarregat una cosa una mica més fàcil, que és parlar breument d'algunes coses que poden passar en el futur del nostre país. Basades en la recerca de frontera i en implicacions econòmiques i industrials que aquesta recerca pot tenir. Així doncs, el doctor Vicenç Vives va parlar del passat, jo tinc l'encàrrec de parlar una mica del futur, ho faré breument per no allargar-me. Parlo del futur i ha de quedar clar que no ho faig pas amb arrogància, però com han demanat sí que ho faig amb modèstia i amb molta convicció, ja veuran que realment hi tenim molta convicció. Així doncs, amb el seu permís, llegiré una versió reduïda del text que després es lliurarà i començaré pel final, perquè la conclusió de la conferència ens quedi ben marcada. Tinc l'honor de llegir aquesta conferència en la convicció que la nostra societat, catalana i espanyola, ampliarà de forma ferma i decidida el programa de fer recerca de frontera, entesa com aquella que busca descobrir, construir o fer coses que no ha fet mai ningú en el món abans. Coses que no ha fet mai ningú enlloc. I que ho farà amb una barreja equilibrada de reptes que tenen com a objectiu, algunes vegades, algun objectiu que ja sabem pel que el volem, alguna fita concreta que tingui una implicació econòmica, industrial o mèdica específica, però a vegades ho farem senzillament perquè no ha fet mai ningú en el món. I això ja serà motivació suficient com perquè ho intentem. En ambdós casos, òbviament, celebrades les descobertes, posarem ràpidament a treballar els instruments que el país té, empresaris, economistes, financers, emprenedors, advocats, que sempre fan falta, per tal d'utilitzar el que trobem per posar-ho al servei de la indústria del nostre país. Això ho farem ràpidament. Això no obstant, a vegades començarem sense saber per què volem el que volem, senzillament ho intentarem perquè ningú en el món, enlloc, ho hagi assolit abans. Faig la conferència amb la convicció que ja tenim les condicions adequades per fer-ho. Fa dues dècades aquesta conferència no hagués pogut tenir lloc, perquè aquestes condicions no estaven al país, en aquest moment ni són, degut a l'esforç de molta gent, i abans ho he dit, en tots els terrenys, en el terreny de la recerca, les condicions no hi serien sense un distingit membre d'aquest cercle, que és el doctor Andreu Mas-Colell. Sense ell, aquesta conferència avui tampoc no tindria sentit.
A l'any 1995 es van reintroduir un parell de dotzenes de llops grisos al Parc Nacional de Yellowstone, situat al nord-oest dels Estats Units d'Amèrica. Els llops provenien d'Alberta, que està al nord del Canadà, ja que a Yellowstone no n'hi havia. No n'hi havia des dels anys 30, des de feia més de 60 anys. En la seva absència, la població de remugants havia crescut desmesuradament, fins al punt de reduir dràsticament tot el parc la presència d'algunes plantes i arbustos i, en conseqüència, dels animals que viuen d'aquestes plantes i d'aquests arbustos. Durant uns anys es sentien veus alarmades perquè, naturalment, els remugants van decréixer en nombre ràpidament i fortament, com estava previst. Això no obstant, a mesura que els llops es van anar equilibrant la mida dels ramats i, sobretot, van evitar que els ramats anessin als llocs on era més fàcil caçar-los, va començar un procés que tindria conseqüències molt profundes pel parc. Van tornar a créixer herbes, matolls, flors, arbustos que abans no hi eren, perquè els remugants se les menjaven. També a les zones més pasturades, a prop dels rius i dels rierols. Això va permetre que tornessin ràpidament insectes, ocells i animals que viuen a prop dels rierols. També van tornar els castors, que com vostès saben són uns animals que viuen a prop dels rierols i que tenen un estil de vida que fa que construeixin preses petites amb vegetació. En aquestes preses petites és on hi viuen els ratolins, els amfibis, els rèptils i animals que també havien desaparegut. Per tant, els llops van fer que tornessin els ocells, els insectes, els arbustos, les flors, els castors, els ratolins. I va fer que els remugants, que ara ja n'hi havia menys, poguessin pasturar herbes més sanes i més fresques. Tot plegat, passat uns anys, el resultat va ser que no només un augment del nombre d'animals i plantes que hi havia al parc, sinó una transformació completa del parc, tant en el seu paisatge com en els rierols, els rius i els animals que hi havia. Un entorn que estava abocat a la depressió va passar a ser un entorn dinàmic, ric, viu i actiu. Un canvi produït en mesura, un canvi petit produït en mesura, va fer un gran miracle al parc de Yellowstone. Aquesta història vostès ja la sabien. Segur que els han explicat moltes vegades. Però ens descriu un escenari que conté un element clau, que és que la presència equilibrada de diversos actors, vius, inanimats, animals, vegetals, grans i petits, introduïts amb la justa mesura, fa que entre ells, sense que ho sàpiguen, es vagin ajudant mútuament. El fet que hi hagi tots els actors, en la justa mesura, fa que tots vagin bé. Al nostre país, en l'àmbit de la recerca, ja tenim tots aquests ingredients. Segurament els hi falta millora, alguns d'ells encara no estan prou consolidats, però igual que els primers anys de Yellowstone, han anat evolucionant i ara sí que ja els tenim en presència. I ja els hi podem demanar que facin coses d'impacte mundial també en l'entorn econòmic. Un ingredient clau de la recepta és, òbviament, una cosa que vostès també ja saben, formar, atreure, retenir, nodrir i premiar el talent. I en aquest punt hi ha una advertència, que també vostès coneixen, però que m'agrada enfatitzar, que feia en Bill Joy, el cofundador de Sun Microsystems, que advertia, i de fet adverteix encara, siguis qui siguis, tingues en compte que la majoria de gent més intel·ligent treballa per un altre i no per tu. Per tant, cuida't del teu talent. Per altra banda, Steve Jobs, de Macintosh i després Apple, insistia que no té sentit contactar a gent intel·ligent i dir-los el que hem de fer. Nosaltres, deia ell, a Apple i a Macintosh, contractem a gent intel·ligent perquè ens diguin el que hem de fer, cap on hem d'anar. Tant, una vegada es disposa del talent, òbviament aquest talent s'ha d'enfocar cap a coses importants, rellevants, que siguin útils, de qualitat i que es desenvolupin en un entorn ric i divers. Com ja he dit, fa dues dècades el nostre entorn de recerca era el que era,
però potser no era un entorn tan ric i divers com és ara i, per tant, no hagués pogut florir com ara podrà florir. Abans de la revolució científica, abans del segle XVII, el dogma era que tot el que valia la pena saber ja se sabia. No calia buscar perquè tot el que pagava la pena ja se sabia. Paradoxalment, avui en dia, arrencat al segle XXI, diríem just el contrari, direm tot el contrari. De fet, sabem moltes coses i d'alguns àmbits en sabem moltíssim, però respecte al total de coses que es poden saber, pràcticament no sabem res, cosa que és una notícia magnífica. Ens pot confondre el que passa amb les tecnologies de la informació, amb els TICs, que es diuen, de les quals sembla que sabem molt. De fet, el que ens passa és que sabem molt com manipular un material que es diu silici, fer-li fer un xips, ficar dintre d'aquests xips molts transistors, milions i milions de transistors, que fan unes poquetes cosetes milions i milions i milions de vegades. Per tant, ens pot confondre que això que sabem del silici ens passi en altres àmbits del saber. I, de fet, no és així. De fet, en sabem molt del silici. En Gordon Moore, un dels fundadors d'Intel, feia la mitja broma de que si la indústria de l'automoció hagués progressat tant com la dels semiconductors, avui en dia només caldria omplir una vegada el dipòsit del cotxe en tota la seva vida útil. Per tant, sí que n'hem après molt de fer xips. D'altres coses no tant, però de xips sí. En sabem tant de xips que ens podríem confondre i pensar que sabem una mica de tot, però de fet sabem xips i algunes coses més, però no gaire més. Perquè exactament què li passa a una cèl·lula quan emmalalteix? No més o menys què li passa. Exactament què li passa a una cèl·lula quan emmalalteix? Sobretot d'aquelles malalties que els metges i les metgesses no saben curar. Com es pot evitar la demència? Com es pot escurçar el període d'envelliment sense escurçar el període de vida? Com podem generar l'energia, els aliments, els estris, els mitjans de treball, de transport, de funcionament, que ens faran falta a les dècades que venen? De fet, no ho sabem. Si som honrats, de fet, no ho sabem. Sabem moltes coses, però en comparació amb el que es queda per descobrir, sabem molt poc, cosa que en part, excepte que sigui en el cas d'una malaltia, és una magnífica notícia, perquè vol dir que queda tot per fer. Queden oportunitats immenses. Hi ha una font inesgotable de coneixement per trobar coses, algunes de les quals tindran un impacte econòmic immens. Per tant, estem davant d'una font immensa, inesgotable, també d'oportunitats. La revolució industrial va fer possible que per repartir riquesa, prosperitat i benestar entre els humans habitants de la Terra no calgués fer trossos de pastís cada vegada més petits, sinó que es podien fer més pastissos, molts pastissos. Però en aquest progrés potser no hem parat prou atenció en el fet que els habitants de la Terra viuen en un planeta extraordinari i excepcional però finit i de fet petitet. Un lloc que pot produir molts pastissos, però que és finit, és el que és. Hi ha alguns col·legues meus, Stephen Hawking, que deien que cap problema, en algun moment els humans aniran a un altre lloc. Això ell ho deia en el context de que un asteroid col·lisionés contra la Terra, i ho deia des d'una càtedra de física, per tant, sense massa compromís, diguem. Perquè qualsevol altre lloc és massa lluny. Molt, molt massa lluny. La Terra és l'únic lloc on, de fet, podrem viure. I, de fet, la limitació de no poder anar a cap lloc més enllà del sistema solar no és tecnològica, no és que Elon Musk ens descobreixi una cosa que algun dia ho permeti, és científica. Les teories de la física ho prohibeixen. Amb l'aparell més ràpid que han construït els humans, el Parker Spacecraft, que anava a 160 km per segon, no per hora, 160 km per segon, es trigarien 7.000 anys a arribar a Pròxima Centauri.
I l'Spacecraft és una maquineta que no porta humans, diguem. Per tant, qualsevol lloc que no sigui la Terra és massa lluny. Per tant, energia neta, aigua potable, recursos naturals, agricultura, materials de construcció, captura de carboni... Tot això requerirà grans avenços científics i tecnològics, alguns d'ells amb impacte industrial molt poderós, que representaran una oportunitat d'impacte econòmic fenomenal. Es pot dir que la humanitat haurà d'evolucionar de manera gradual o sobtada, això ja ho veurem. Alguns diuen cap a una nova era, altres cap a una nova època, però alguna de les dues segur que serà. No serà fàcil, cosa que està bé perquè vol dir que hi ha feina i és una feina apassionant, i de fet l'única possibilitat que ens en sortim, a part de canviar alguns hàbits, que naturalment això ho hem de fer, però no em toca a mi, serà trobar nova tecnologia en molts àmbits, nous estris, noves maneres de fer energia, materials de construcció, etc. Un senyor que alguns d'aquí segur que coneixen, que es diu Peter Diamandis, diu sempre, sempre perquè cada divendres t'envia un correu electrònic, diu, vols ser milmilionari? Doncs ajuda alguns milions de persones. Aquesta és la seva resposta. Perquè, de fet, és la manera de que les indústries i els negocis siguin molt grans i ajuden a molta gent, òbviament, no? Com vostès saben molt millor que jo. Construir indústries i tecnologies d'impacte sostenible pel planeta naturalment que ajudarà a 9.000 milions de persones, les que avui en dia viuen a la Terra i les que viuran en el futur, segurament en el futur proper. Jo crec que no tenia alguns exemples que crec que els guardaré per... pel text que després es repartirà, exemples de l'energia que la humanitat haurà de fer servir. Aquí tenia alguns exemples macos i els convido a que mirin el text que després crec que es repartirà. Tenia algun exemple d'intel·ligència artificial, una cosa que fa molta por. Però hi ha un expert en l'àmbit que es diu en John Tashek, que també segurament molts de vostès coneixen, que sempre diu una frase que m'agrada molt, que és molt rodoneta, i diu, la intel·ligència artificial és com moltes altres coses, farà a les millors persones millors i a les pitjors persones pitjors. Per tant, de fet, és l'ús que en fem d'aquell estri, diguem. Això mateix passa amb altres coses a disposició de la humanitat. Hom pot agafar un avió per anar a veure els avis que viuen lluny o per encastar a les Torres Bessones, i és el mateix avió. Les bones persones fan la primera, les dolentes fan la segona. No? Els aparells de raigs X, l'anestèsia, molts fàrmacs són letals en dosis errònies, però a ningú sensat se li acudeix prohibir-los. Tothom el que vol és que estiguin molt regulats. Per què hem de pensar que la humanitat no serà capaç de regular també la intel·ligència artificial? Jo crec que sí que ho farem. Posaré només un exemple i ja aniré acabant. He dit que el text en trobaran alguns de bonics que m'hagués agradat exposar, però veig que no tindria temps. Però n'hi ha un que sí que m'agradarà elaborar, que és el següent. La Terra s'anomena planeta blau perquè la seva superfície, de fet dos terços de la Terra, està recoberta d'aigua. Aquest color blau, de fet, és el que va impressionar més els astronautes de l'Apolo quan van donar la volta a la Lluna i van poder veure la Terra des de l'altra banda i van veure aquella taqueta blava. I el planeta blau va quedar com un mite dintre del seu ideari. Hi ha molta aigua a la Terra, moltíssima. De fet, amb l'aigua que hi ha a la Terra es poden omplir literalment milions de trilions de gots d'aigua. Milions de trilions de gots d'aigua. Però hi ha més àtoms dintre aquest got d'aigua que gots d'aigua a tots els mars de la Terra. Ho tornaré a dir perquè... Hi ha més àtoms aquí dintre
que gots d'aigua a tots els mars de la Terra. Això costa poc de dir i de creure, però és així. Els àtoms són molt, molt petits. Semblava una fita inabastable controlar-los. Semblava que no es podria fer, semblava que era un somni científic. Avui en dia això es fa rutinàriament als centres de recerca. Vostès estan convidats a venir a l'ICFO i veuran que ho fem sense massa esforç. I a les empreses que es dediquen a aquestes coses. I ho fan amb un doble objectiu. Ho fan per seguir explorant la frontera de la física i també ho fan perquè aquesta física pot portar potencialment algunes aplicacions molt transformadores. Computació quàntica, comunicacions quàntiques, aparells mèdics quàntics, materials quàntics, aparells quàntics que faran coses totalment diferents de les que avui en dia tenim. Això es diu la segona revolució quàntica. La primera ja ha passat. És la que va passar dels anys 60 fins ara i és la que va permetre, de fet, entendre els semiconductors i construir xips i fer el món que avui tenim. La segona revolució quàntica serà tan important com la primera? No se sap. També hi ha bona notícia, perquè vol dir que hi ha molta feina a fer i moltes oportunitats. Alguns creiem que no ho serà tant amb el que serà avui en dia, però alguna cosa ens donarà. Com tal que sigui una fracció d'important del que ha sigut la primera, ja val la pena posar-s'hi. Així doncs, ja per anar acabant, constatem que aquests exemples que trobaran en el text llarg són exemples d'àrees en els que els propers anys i durant dècades, durant el segle XXI, es crearan tecnologies i coneixement fortament disruptius. Si un cataclisme planetari, ja sigui físic o social, no canvia el curs de la història, el progrés tecnològic s'accelerarà, cada cop anirà més de pressa. Això generarà oportunitats molt importants que no sempre són benvingudes a priori, perquè la innovació inclou un concepte que a vegades és incòmode, inclou el concepte de destrucció creativa. Això ho deia també un entrenador de futbol molt famós de la nostra ciutat, que deia allò que el futbol guanya qui fa més gols, que és una frase que en si mateixa ja es veu que té un nivell d'informació limitat, diguem-ne. Doncs jo ara en diré una altra. Per fer una cosa nova has de deixar de fer la que feies, i això no sempre és fàcil, i la gent que hi ha aquí a la sala això ho sap perfectíssimament, molt millor que jo, perquè trobar el punt just és justament el que fan contínuament. No? Recordem Eastman Kodak, l'empresa gegant que venia càmeres i rodets de fotografia. Als anys 90 tenia un valor de 28.000 milions de dòlars i 140.000 empleats. El 2012 es va declarar en bancarrota. Pel camí va aparèixer les càmeres digitals i dels mòbils que s'havien descobert a Kodak. Un toc de dramatisme de la història. A Kodak els va semblar que no havien de fer-ho servir, però algú més ho va fer servir i Kodak se'n va anar a l'aigua. Vicenç Vives, a la conferència del 58, posava com a exemples Anglaterra, Alemanya, França, Estats Units, Itàlia, com països que ja havien fet la revolució industrial abans de la Primera Guerra Mundial i es lamentava que Espanya no ho havia fet en suficient profunditat. Segurament avui en dia, Vicenç Vives ja afegiria aquesta llista a la Xina, Corea, Japó i altres països. No? I segurament, segur que estaria d'acord en que el nostre país ja és un dels països del món on es fa servir tecnologia punta, la més punta del món. Segurament també estaria d'acord que no és tan clar que aquí dissenyem, construïm i venem tecnologia punta. Ho farem en el futur? No sabem si ho farem. El text de la conferència hi ha un conjunt de dades que estan a disposició perquè hi ha fundacions i entitats que en publiquen de molt valuoses que ens diuen si el nostre país està en condicions de fer-ho. Aquesta conferència assumeix que sí, que ho està. Però ens farem una pregunta més general, més que en l'àmbit de la recerca. Ens farem la pregunta, ja per anar acabant, què fa que les societats, les nacions o els països siguin pròspers durant períodes prolongats de temps? Em sembla que és una pregunta que en Vicenç Vives
s'havia fet més d'una vegada. Acemoglu i Robinson analitzen en perspectiva històrica aquesta pregunta en un llibre que vostès també coneixen que es titula Why Nations Fail, per què les nacions fracassen, i arriben a la conclusió, en perspectiva històrica, no puntual en el temps, que l'element central que fa que les nacions, les societats, els països prosperin durant períodes llargs de temps és la qualitat de les seves institucions, de la qual es deriva la mentalitat de la seva gent. Mike Hayes, un home que va escriure un llibre que es diu Never Enough, que vol dir no en tenim mai prou, insisteix en que la decisió de si una cosa es pot fer o no, a vegades no és tant si tens capacitat per fer-ho, sinó si estàs disposat a dedicar-hi el treball que faria falta per assolir-ho. Si com a col·lectiu la nostra mentalitat és d'intentar objectius científics, tecnològics i industrials de primícia mundial, alguns d'ells els assolirem. Ara sí que ja acabo, eh? En aquest context, podria ser que un obstacle en el que ens podríem trobar, tot i que tinguéssim la mentalitat i les ganes d'intentar fer una cosa de primícia mundial i fer-la aquí i vendre-la arreu del món, seria una pressa excessiva en obtenir resultats. Això ens podria passar, perquè pressa en tindrem i n'hem de tenir, perquè hem de donar valor econòmic als resultats que obtinguem. El món està en un entorn molt complicat, farem recerca de frontera en condicions complicades, estem en aquest moment enmig de guerres que no són molt llunyanes i segur que hi haurà tensions nord, sud, est i oest que faran que el món sigui complicat, sempre és complicat. Això a mi tampoc em toca, però aquí a la sala hi ha gent que en sap molt de gestionar mons complicats. Per tant, haurem de decidir fer recerca de frontera mundial, fer coses que ningú en el món hagi assolit, en entorns difícils. I això a vegades ens pot resultar difícil, però podem mirar què fan els altres. Ens podem potser emmirallar amb el que li passava amb el president Lincoln, que va crear l'Acadèmia Nacional de Ciències el 1863 en plena Guerra Civil Americana, després d'una derrota militar molt i molt profunda. Tot això, ella va crear aquesta National Science Foundation. Podríem també, potser, inspirar-nos amb la Max Planck Society, una de les joies més provades de la ciència mundial, que es va refundar l'any 46, mentre les dones del país, els homes la majoria tenien altra feina o estaven morts, les dones del país reconstruïen les cases del país. Naturalment res és perfecte i Alemanya tampoc és perfecta. I enguany, fa justament 100 anys, es va publicar un llibre que es titulava El declivi d'Occident, d'un senyor que es deia Oswald Spengler. Va ser un llibre influent, se'n van vendre més de 80 edicions i va ser un dels que, de fet, va fer que passés la tragèdia que va passar alguns anys més tard. El pessimisme d'Sprengler incluïa la ciència que ell pensava que es veuria arrossegada també pel declivi cultural en general. El destí va voler que l'any 23, o sigui, fa justament 100 anys, no ho recordi per aquest llibre, sinó perquè va ser el primer any que es va començar a produir de forma industrial la insulina. Com vostès saben, havia estat descoberta feia un parell d'anys a Toronto i que ha salvat milions i milions de persones afectades de diabetis. Hi ha una llegenda que diu que els primers hospitals infantils que es va començar a subministrar la insulina, que estaven plens de llits, lliteres de nens i nenes morint literalment de coma diabètic, quan els metges acabaven de posar la insulina als últims nens, els primers ja s'estaven refent. Per tant, de declivi, res de res. Doncs ara sí que acabo, ja podem concloure. A diferència de l'any 58, la importància d'aquesta conferència no és qui l'ha donat.
Això vostès ja ho saben. Tampoc el seu contingut, perquè tampoc ha sigut molt original. El text que trobaran hi ha alguna cosa més original. La importància d'aquesta conferència és que s'ha fet al Cercle d'Economia per encàrrec de la seva junta directiva i sabent de què anava. Aquesta és la importància d'aquesta conferència. Hem presentat un programa per les properes dècades centrat en la importància de fer recerca de frontera i en treure'n resultats econòmics. He tingut el goig de fer la conferència en la convicció que ho podem fer, tenim les condicions adequades per fer-ho. És un programa que no és un somni romàntic, és una idea madura, realista, difícil i apassionant, que està a l'abast del nostre país i que, retornant a Vicenç Vives, té tots els ingredients per crear capitans i capitanes de la indústria espanyola en les properes dècades. Gràcies per la seva atenció. Molt bé. Moltíssimes gràcies, Lluís. Ens has donat una lliçó fantàstica, una visió molt informada del futur. Jo crec que amb una visió optimista, però exigent, sens dubte. Ens has posat un programa de treball pel país i pel cercle, doncs, que ens donarà molta feina, però jo crec que és una guia fantàstica pels pròxims anys. Per tant, moltíssimes gràcies. És just el tipus de missatge i de conferència que volíem. Passem ara a la segona part d'aquest acte, que, com deia, és l'acte de reconeixement, és la part de reconeixement als socis del cercle que tenen més de 50 anys d'antiguitat a la institució. I com veieu, són molts. I això és així, primer, perquè sembla que ser membre del cercle és una garantia de longevitat, i segon, perquè és el primer cop que donem aquest reconeixement i, per tant, doncs, hi ha una acumulació important. No? Però jo crec que estem, de veritat, encantats que tots hagueu acceptat la invitació i que sigueu avui aquí. A tots aquests socis els donarem un reconeixement, que és aquest, que és un reconeixement molt senzill però molt simbòlic. Com veieu, és un record fet amb fusta massissa que reprodueix el plafó amb l'anagrama del cercle que hi ha a la sala de juntes del cercle. És un petit detall, doncs, que ens sembla molt un record molt sobri, però alhora pensem modestament que és un record elegant, un record molt, molt, molt del cercle. No? Passem, doncs, a donar aquest record. Ho farà el president del cercle, en Jaume Guardiola. Anirem cridant un a un els reconeguts i el Jaume els farà entrega d'aquest reconeixement. Jaume, sisplau. Molt bé. El primer reconegut és el soci fundador del cercle, coneixeu tots, és el Joan Mascantí. Joan, sisplau. Soci número 4 del cercle, Jordi Pujol i Soleil. Soci número 5, Joan Massons Rabassa. Soci número 6, Josep Pujades Domingo. Soci número 7, Josep Maria Puig Planes. Soci número 8, José Felipe Bertrán de Queralt.
Soci número 9, Eugeni Giral. Sòcia número 10, Josefa Portabella de Alòs. Sòcia número 11, Pere Vicent Rahola. Sòcia número 12, Carlos Quatrecases Targa. Soci número 13, Josep Colomer Trias. Soci número 14, Joaquim Targa Cuyàs. Soci número 15, Josep Viader Vergés. Soci número 16, Javier Oyer Vázquez. Soci número 17, Joan Uriach Marçal. Soci número 18, Joaquín Tintore Blanc. Soci número 21, Joaquín Folk Corachán. Soci número 23, Benet Armengol Obradors. Soci número 25, Jacint Soler Padró. Soci 29, Joan Majó i Cruzate. Soci 31, Xavier Ribó Massó. Soci 33, Amador Bernabéu Bosch. Soci 34, Roberto Cortadas Arbat. Soci 35, Antoni Cabo Tellez.
soci 36, sòcia 36, Magda Ferrer Dalmau, Alcoverro. Soci 38, Xavier Trias de Bes, Trabal. Soci 40, Frederic Albinyana Quadres. Soci 41, Rafael Sunyol Trapat. Soci 42, Julio Fournier Huín. Soci 44, Antoni Siurana. I soci 45, Antonio Argandoña Ramiz. Molt bé, moltíssimes gràcies. Aquests són els 33 socis i sòcies reconeguts. Ara hem demanat a dos d'ells que diguin unes breus paraules i el primer serà l'Antoni Siurana. Toni, sisplau. Moltíssimes gràcies. Benvolguts socis del Cercle. Comprendreu que després de la conferència que acabem d'escoltar, les meves paraules siguin senzillament d'agraïment. La Magda i jo suposo que representem el col·lectiu de persones que van participar des del principi amb aquesta iniciativa tan esplèndida que ha estat el Cercle d'Economia. Per nosaltres, per mi, és un honor molt gran poder participar en un acte que, a més, està vinculat a l'homenatge del Jaume Vicenç Vives, o el record del Jaume Vicenç Vives, que per nosaltres era un professor, un mestre i, com diria, una capità del país, de la idea del nostre país. Sempre estaré reconegut al Rafael Sunyol i a l'Ernest Lluch, que era professor, amic i gran company, i que ara ja fa 23 anys que va ser assassinat per les seves idees de diàleg, que m'invités a ser soci del Cercle d'Economia. Per mi era m'ha entusiasmat molt aquest tema, i crec que en el pensament de l'Ernest Lluch hi havia aquella idea de que tenia que ser un projecte d'una institució per tot Catalunya, no només per Barcelona. Que el grup d'amics de Barcelona anava bé que un economista de províncies, de Lleida, recient incorporat a la Càmera de Comerç, formés part d'aquest equip humà que parla del futur quan celebrem 50 anys de pertenença amb una entitat, no? Encara parlem de futur i pensem en les perspectives del dia de demà. Per mi el Cercle ha estat una escola de ciutadania de primer ordre. M'ha servit per tindre coneixements, per tindre relacions humanes, per tindre amistats i per vincular d'alguna forma ideals que d'alguna forma són davant i darrere
de les idees que el professor també ens acaba d'explicar. Sense l'actitud, sense aquest esperit que respira la gent del cercle, no hi hauria projectes de cap tipus de científic ni de cap ordre. Darrere del... I el cercle 7, a més, per mi, un exemple de com se fa el mestratge en una societat. I sovint, quan sentim que Catalunya té aquelles característiques del seny i la rauxa, penso que la reflexió sèria i veure les dificultats amb el sentit de responsabilitat col·lectiva ha omplert el cercle d'economia del primer concepte, del seny. Ha estat una institució amb la que el seny ha presidit totes les seves actituds i ocasions. Els seus diàlegs, els seus debats, les seves tensions personals, però un vincul de relació i de responsabilitat davant de la societat importantíssim. Aquest seny ha anat incorporat també amb la rauxa, però no la rauxa apassionada i a vegades una mica, com diria, irreflexiva del nostre país, que ens ha portat a vegades a tant conflictes i tensions socials a la nostra societat, no? Sinó la rauxa, no la rauxa aquella d'una mica de bogeria col·lectiva, no, la rauxa de la responsabilitat de plantejar les coses seriosament i ser valents per exposar-les, valents per donar l'opinió davant de cada conflicte, de cada crisi, de cada situació, i presentar-la amb l'afany constructiu de superar-ho, amb el diàleg i amb el debat intern. El cercle ha fet al llarg del temps els seus comunicats i els seus dictàmens i la seva opinió pública, que ha fet d'alguna forma un servei extraordinari al país de concòrdia i d'amistat. Ens sentim molt satisfets de que hi hagi noves generacions. Quan fem la jornada de trobada col·lectiva, veiem que s'incorporen nova gent, nova joventut, nova gent que tindran que incorporar els conceptes aquests que d'alguna forma ens han explicat de el repte de les noves tecnologies, el repte de les noves, de fer front a les noves relacions laborals, a les noves relacions familiars i personals, a les noves relacions de ciutadania que presenta el món. El món està canviant i d'alguna forma nosaltres en som testimonis, però a vegades tenim el repte de donar orientació als que venen després a que hi hagi un sentit com el que presideix sempre el cercle, que és el sentit comú de la racionalitat del comportament. Seríem la tribu bona dels llops de Yellowstone, no? Felicitar el cercle, perquè les noves jornades del cercle sempre han tingut molta gent jove. Molta gent jove i una incorporació extraordinària de la dona en les responsabilitats del cercle i a la seva directiva. Això és un bon camí per fer possible que això que ha inspirat els nostres fundadors a crear de l'amistat un vincul d'aprofitament col·lectiu i de responsabilitat col·lectiva hagi fructificat. El cercle d'economia s'ha convertit, per raó natural, per el seu comportament, per la seva composició, per la seva actitud davant de les situacions que hi ha hagut al país, en un referent de la societat civil catalana. Un cohesionador i un catalitzador del sentit comú al nostre territori. I espero que aquest homenatge que ens honora a tots i que agraïm en nom de tots, i meu i de tots, suposo que en coincidireu, agraïm que s'hagi fet, que s'hagi plantejat amb aquesta solemnitat, considerem que té de ser un al·licient per fer una síntesi de les dues qüestions. Avançar
estudiar repte de futur, però amb una cohesió humana, amb un comportament de responsabilitats personals que ens faci ser, d'alguna forma, respectuosos amb tots els que, d'alguna forma, composem una Catalunya que cada vegada és diferent, però que cada vegada té més responsabilitat respecte a Espanya i a Europa. Gràcies en nom dels que hem estat distingits per la fidelitat amb un cercle que ens ha donat més que el que nosaltres li hem donat amb ell. Gràcies. Gràcies, gràcies, Antoni. I ara la Magda Ferrer Dalmau també ens dirà unes paraules. Magda, sisplau. Bueno, hola a tots. Estic una mica apabullada perquè no m'agrada fer discursos, no em faré. Fa 52 anys que sóc sòcia del Cercle del Liceu. Ai, del Liceu. Bueno, també, quasi. Quasi, quasi. I els meus vincles amb el Cercle d'Economia ja van començar quan vaig estar a la universitat. Soc de la tercera promoció d'Econòmiques que va sortir de la Universitat de Barcelona. I vaig tindre el gran privilegi de tindre durant dos cursos com catedràtic en el Jaume Vicens Vives. Poques promocions han tingut aquest gran honor. Des de luego, amb ell, doncs, eren unes classes esplèndides, vam aprendre moltíssim, vam tindre un altre concepte del que teníem fins a llavors, sortint del col·legi d'Espanya i de Catalunya, i és el que ens va començar a parlar en alguna classe, ens parlava, eren poca gent llavors, només tres noies, i ens va començar a parlar del Cercle d'Economia. I inclús doncs, amb l'Ernest Lluch, amb el Vicenç Oller, tots eren companys meus, vaig tindre també uns companys de carrera fantàstics, ens invitaven de tant en tant a alguna conferència en el Cercle d'Economia. Total, que quan vaig acabar la carrera, en l'any 61, ell ja estava mort llavors, doncs, vaig començar la meva vida professional, a treballar. El primer que em va vindre va ser fer-me sòcia del Cercle d'Economia. I què va passar? No em van voler. No em van voler. O sigui que va ser una decepció doncs, una mica important. Que no volguessin a una llicenciada en Ciències Econòmiques. Els estatuts eren els estatuts en aquells moments. No era l'única institució que passés això. Vaig estar quasi 10 anys, del 61 al 71. Jo tenia molt contacte amb el Vicenç Oller, érem molt amics, companys, i hi havia molta amistat. I em truca un dia i em diu, Magda, ja et pots fer sòcia del Cercle d'Economia, perquè han canviat els estatuts. Bueno, vaig fer sòcia i vaig entrar el 15 de juny de l'any 71. En aquell, o sigui, 10 anys, hagués pogut ser sòcia 10 anys abans, eh? O sigui que... Bueno, total, que a l'integrar-me aquí en el Cercle d'Economia vaig participar molt, i la meva assistència, totes les conferències, tot interessantíssim, tot perfecte. I en l'any 87, altra vegada, el Vicenç Oller em truca i em diu i em proposa ser membre de la Junta Directiva. Per mi va ser un orgull tremendo ser la primera dona en una Junta Directiva del Cercle d'Economia. Vaig començar amb el Vicenç Oller i vaig seguir amb el Carlos Cuatrecasas i amb el Joan Molins, en els quals des d'aquí els veig i els dono les gràcies per haver depositat la confiança en mi. Realment van ser uns anys esplèndids. Vaig passar 8 anys a la Junta Directiva. I, a veure què tinc a dir ara. Que, bueno, no, ja acabo, eh? Ser sòcia del Cercle d'Economia per mi ha sigut molt important. M'ha obert nous horitzons, m'ha donat unes relacions estupendes, molts amics, i per tant, i veure també els anys que vaig estar, els 8 anys que vaig estar a la Junta Directiva,
veure moltes coses que han passat en el nostre país que no ens en donem compte, sí que ens en donem compte, esclar que sí, de tot el que en 50 anys ha canviat, ho vaig poder viure molt més de prop, les coses bones i les coses menys bones. I donc gràcies al president i a la Junta Directiva d'ara per haver organitzat aquest acte, que trobo que ha sigut un moment de retrobar-se, una generació que a vegades és difícil trobar-se. Res més. Moltíssimes gràcies, Magda, moltíssimes gràcies a Toni. Crec que han sigut unes paraules magnífiques. Penseu que totes aquestes persones porten més de 50 anys a la institució. Vol dir que aquesta va ser una institució creada per gent molt jove. I crec que això a vegades s'oblida, però gent recent sortida de la facultat que es feia soci del Cercle i van ser, de fet, els fundadors i l'ànima del Cercle. Per tant, moltíssimes gràcies a tots per haver vingut, el nostre reconeixement i el nostre agraïment. I per acabar l'acte, demano al Jaume Guardiola, sisplau, que pugi i ens dirigeixi unes paraules. Jaume, gràcies. Bé. Benvinguts, president, secretari, socis del Cercle, amics i amigues, bona tarda. Bé, gràcies per ser avui en un espai emblemàtic, com és la Pedrera, just davant de la nostra seu, per commemorar el 65è aniversari de la Conferència Fundacional del Cercle, el capitán d'indústria espanyol en los últimos 100 años, que Jaume Vicens Vives va pronunciar l'any 1958, i per celebrar, i també per celebrar aquest acte tan especial de reconeixement als socis que porten més de 50 anys vinculats al Cercle. L'any 1958, Jaume Vicens Vives tenia 48 anys i era un dels principals intel·lectuals actius a la grisa Catalunya del franquisme. Era un historiador de prestigi que havia creat una escola que revolucionaria la seva disciplina i havia estat pioner creant un centre de recerca per fer de Barcelona el principal motor espanyol de la nova historiografia. Encara no feia 4 anys que havia aconseguit redefinir la catalanitat a l'assaig clàssic, que encara ho és, Notícia de Catalunya, i mantenia una interlocució influent amb actors rellevants del poder de l'Estat i figures de pes de l'antifranquisme catalanista. El seu afany de liderar el redreçament del país, per dir-ho amb una expressió que ell va convertir en un lema, també es va concretar en tractar d'identificar i orientar una nova classe dirigent per tal que es comprometés amb la seva societat i així també a través de l'economia pogués fer progressar una Catalunya que la dictadura havia deixat sense rumb. Aquesta és la intenció profunda de la seva conferència, pronunciada quan ja havia acabat de redactar i estava a punt de publicar-se Industrials i Polítics. Els joves a qui va adreçar aquelles paraules serien els fundadors del Cercle d'Economia. El capitán d'indústria espanyol en los últimos 100 años no inclou la paraula català al títol perquè la conferència no hauria estat autoritzada. Durant anys, l'únic testimoni de la seva existència era un butlletí intern del Club Comodín, l'entitat a través de la qual el Cercle es va anar consolidant durant la dècada dels 50 del segle XX. No és casualitat que l'acadèmic que l'any 1980 la va publicar per primera vegada fos Ernest Lluch. Com ha dit l'Antoni Ciurana, fa més de 20 anys que ja ens va deixar assassinat. Una altra figura nuclear de la nostra institució. Lluch va fixar una interpretació lluminosa d'aquelles paraules, dient: Vicens pensava històricament el present perquè pensava en el desenvolupament industrial català del segle XIX com un mirall per entendre el futur del país en relació amb les transformacions econòmiques que vivien els països del nostre entorn. Aquesta mirada local i internacional era una crida a l'ambició en aquell context d'autarquia. En un context del tot diferent, però amb la mateixa ambició, seguim reconeixent la tasca de Vicens i dels fundadors del Cercle. Avui som aquí per commemorar aquella conferència i donar continuïtat al llegat del nostre gran historiador institucionalitzant la conferència Jaume Vicens Vives, que es proposa portar una mirada al futur de la mà de figures intel·lectuals de primer nivell.
Amb aquesta primera edició de la conferència hem gaudit de la visió del físic eminent, Lluís Torné, director de l'Institut de Ciències Fotòniques. Lluís, moltíssimes gràcies per la teva extraordinària intervenció i per apuntar-nos la importància de la recerca de frontera global com a motor de desenvolupament econòmic sostenible per a una societat avançada econòmicament i socialment com és la nostra. És fascinant comprovar com des de la física molts dels reptes que afrontem com a societat tenen una perspectiva tan diferent que ha de ser, que ha de fer que siguem humils però optimistes alhora. Ho has dit ben clar a través de la teva conferència. Avui sabem moltes coses, però en comparació amb el que ens queda per saber, sabem molt poc. I crec que el teu discurs és com un far que ens ha d'ajudar a navegar pel futur ple d'oportunitats i també de desafiaments que tenim per davant. Dius a la teva conferència que el desenvolupament econòmic sostenible necessita dels científics, dels tecnòlegs, però també dels empresaris, dels industrials, dels economistes, dels inversors, dels advocats, dels emprenedors, els mestres, en definitiva, dels ciutadans i ciutadanes motivats i compromesos amb el present i futur del país. Un compromís i una motivació que està en l'ADN del cercle. Els joves i inquiets, Joan Mascantí, Carlos Ferrer Salat, Carlos Güell, Artur Suquer i altres, van crear l'any 1958 el Cercle d'Economia, una entitat plural i independent que buscava impulsar el debat sobre la necessària modernització política, econòmica i social del país, en un moment en què Espanya travessava un dels moments més foscos de la seva història, el que contrastava marcadament amb la situació d'Europa Occidental, on el Pla Marshall ja havia aconseguit la reconstrucció i el rellançament de l'economia d'aquests països i el Tractat de Roma, constitutiu de les comunitats europees, havia estat signat l'any 1957 pels 6 membres fundadors. La idea d'una Europa integrada ha estat així des de sempre un dels eixos del pensament i d'acció del cercle. Per a les reunions de la Costa Brava, ja als anys 60 i 70, no era estrany veure-hi importants personalitats europees i avui això té continuïtat amb la presència recurrent de comissaris de la Unió Europea a la nostra reunió anual i fa uns anys, com sabeu, vam crear el Premi a la Construcció Europea, que en les tres primeres edicions han rebut europeistes tan destacats com Mario Draghi, Ursula von der Leyen o Rafael Trzaskowski, l'alcalde de Varsovia. La conferència de Jaume Vicens va marcar un punt d'inflexió en el que fins llavors havia estat el Club Comodín. I no només perquè a partir de llavors és quan es passa a parlar pròpiament del Cercle d'Economia, sinó sobretot perquè Jaume Vicens posa aquells joves inquiets en contacte amb la intel·ligència econòmica, minsa però excel·lent, que hi havia al país. És quan el cercle entra en contacte amb els Joan Sardà, Luis Ángel Rojo, Enrique Fuentes Quintana, José Luis San Pedro, Fabià Estapé o Manuel Baibé. Uns al Banc d'Espanya, altres a l'administració, altres a la universitat. 65 anys després, el cercle manté l'esperit jove i inquiet d'aquells inicis i és una entitat plural, independent i socialment transversal que compta amb una gran diversitat entre els seus socis i entitats col·laboradores. Som un punt de trobada i un fòrum de debat obert a les diverses corrents i sensibilitats pròpies d'una societat oberta i plural. Som una porta d'entrada a Barcelona i a Catalunya per la resta d'Espanya, Europa i el món. I som una entitat dinàmica que des de Barcelona i Catalunya vol defensar una idea moderna i integradora d'Espanya i d'Europa. Jaume Vicens Vives mirava el passat per projectar el futur i nosaltres del Cercle mirem endavant i ens comprometem amb els grans reptes del país que afecten el benestar de la ciutadania. Vivim moments certament convulsos de grans canvis i de grans incerteses. No cal que m'estengui gaire sobre això. En apenes 15 anys, des de l'inici de la gran crisi financera del 2008, el món no ha parat de viure moments o situacions extraordinàries, inimaginables fa uns pocs anys, des de la pandèmia del Covid-19 fins a la guerra d'Ucraïna, més recentment l'emergència de la intel·ligència artificial que promet canviar-ho tot, la forma com ens relacionem, com produïm o fins i tot com pensem. La crisi climàtica cada dia fa més tangible que col·lectivament no sabem com entomar. És un element afegit de neguit i d'incertesa i les desigualtats creixents amb la distribució de la riquesa que expliquen fenòmens tan dispars com l'acceleració dels fluxos d'immigració cap als països rics, com el nostre, o la creixent polarització política i l'aparició dels populismes. Són, per suposat, també qüestions que ens han d'ocupar i de preocupar. I crec que tots aquests reptes els hem d'entomar des de la confiança, perquè el que acabi passant a Catalunya, a Espanya o a Europa dependrà de nosaltres. El que passi demà depèn del que fem avui. Depèn de nosaltres. Per tant, sense caure en un optimisme naïf,
Des del cercle creiem que, lluny de caure en una resignació conformista, hem de ser rebels, sanament ambiciosos, perquè tenim la responsabilitat de deixar els nostres fills i les generacions que vindran un món millor. I tenim les capacitats per aconseguir-ho. El missatge d'en Lluís Torner, centrat en el món de la ciència, és molt clar. Com a país tenim les condicions, potser per primer cop a la nostra història, per avançar en un programa de recerca de frontera que ens permeti desenvolupar-nos com a societat cada vegada més avançada i més justa. És un missatge que ens omple d'optimisme, però també de responsabilitat. Bé, no vull acabar la meva intervenció sense tenir un sentit record pels presidents del Cercle d'Economia, que ja no són entre nosaltres, i un agraïment molt sincer als presidents, secretaris i a tots els que han fet i fan que el Cercle sigui una entitat de referència. Gràcies també als socis amb més de 50 anys d'antiguitat que avui hem reconegut i que són l'ànima del Cercle i la base de la continuïtat que han tingut amb el temps. I gràcies també als més de 1.300 socis i les més de 130 entitats col·laboradores que actualment formen part del Cercle pel seu suport i compromís. I gràcies, finalment, als germans Vicenç Rahola pel seu compromís per la preservació i projecció del llegat del seu pare, en Jaume Vicenç Vives, per facilitar-nos el guió manuscrit de la conferència de l'any 1958 i gràcies en particular a en Pere Vicenç per facilitar-nos la impressió de les dues conferències, la de l'any 58 i la d'avui, que teniu a la vostra disposició a la sortida d'aquest acte. Gràcies a tot, moltes gràcies.